bien, Alberto. Ponla. Absolutament tot. El 2-0 li ha donat la raó. Ja té nassos que li remati el tanc del Vilanova amb l'alçada que té el Vilanova. Avui a la seva esquina hi ha Messi. Després d'aquesta victòria 4-0, suposo que avui ets un entrenador satisfet i feliç. Sí, està clar que quan guanyes un partit, doncs, ho he dit moltes vegades, el dinar té un altre gust, la setmana té unes altres sensacions i està clar que un està molt content, però content sobretot per l'equip, perquè avui sabíem que era un partit molt complicat, sabíem que la situació no era delicada, però sí que era una miqueta preocupant i inclús havíem parlat que a vegades davant d'aquests partits, amb aquestes situacions, doncs, l'ansietat a vegades té pot i qualsevol errada es paga cara i crec que avui l'equip ha estat perfecte defensivament, no hem concedit quasi cap ocasió al rival i per això cal estar molt content perquè davant d'una situació tan complicada com la que jugàvem avui, que de molta lliga, doncs l'equip ha sabut estar a l'alçada i això és el més positiu sense cap mena de dubte. Jo crec que una altra de les coses positives és que l'equip ha començat el partit endolladíssim. Sí, la veritat és que ho havíem comentat al vestuari, que els darrers partits, crec que els 10 primers minuts, tant com el Tecnofutbol com amb el Vista Alegre, crec que ja havien coincidit molt i donat un gol. Avui la veritat és que els primers minuts l'equip ha tingut ocasions, l'equip ha sortit molt posat i és molt difícil perquè l'equip contrari també sap que els primers minuts són importants, acostumen a ser molt igualats. Nosaltres els darrers partits també havíem estat potser bé però vam regalar gols que després es paguen cars i avui la veritat és que no a la primera, perquè crec que abans del gol crec que han tingut dues ocasions per marcar i crec que de la manera que ha sortit avui l'equip doncs ha estat immillorable i desitjo i espero que a partir d'ara sortirem molts partits com han sortit avui.